Comencem la tercera part. Hem seleccionat una sèrie de centres, tampoc sense un criteri clar, no hem agafat ni els millors, els pitjors, ni els regulars, simplement pues, una sèrie de centres representatius de lo que són els sistemes de qualitat que tenia actualment a la Generalitat. Llavors no, no pregunteu per què estan ells aquí i vosaltres no. També ha estat per simple coneixement o perquè s'han presentat voluntaris o algun tema, no? Llavors, no, lo que ens hem demanat pues, és primer que es faci una petita presentació de lo que és la seva activitat i després farem una ronda de preguntes sobre el procés d'implantació de la ISO, de quan estan certificats, en ISO 9001, quins han estat els principals inconvenients o conforts que han trobat en la implantació i finalment com afronten tot el projecte d'implantació respecte a la ISO 9001-2015. D'acord? Si voleu, comences Elsa, comences tu, sisplau. Sí. A veure, bon dia, em sentiu? Sí. Bé, jo sóc la cap de l'àrea de modernització, estudis i qualitat de la Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió i pues, com a tal sóc la responsable de qualitat i dins del que seria la Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió, que no sé si no surt, però bueno, bàsicament com a grans trets, quines funcions tenim? Doncs, per una banda, per lo que seria més atenció ciutadana, doncs, coordinar i establir uns criteris corporatius de com s'han de prestar l'atenció ciutadana a través de tots els canals, telefònic, presencial, internet, dispositius mòbils, cas de que també es facin aplicacions apps, i després també per xarxes socials. Després, per altra banda, també tenim com la responsabilitat funcional amb les aplicacions corporatives, GenCat, Cercat, que és el sistema de registre, entrada i sortida, SAC, després GecoPlus, vull dir que d'alguna manera totes aquestes aplicacions corporatives. Per la banda de difusió, també tindríem una mica el que seria línies d'unificar criteris, com seria tota la gestió del programa d'identificació visual, com seria també la publicitat institucional i, d'altra banda, l'organització de les exposicions de Palau Robert, que són de producció pròpia o bé poden ser també exposicions que algun organisme, algun òrgan o alguna empresa ens ofereix i que llavors pues, es va aprofitant la situació de Palau Robert, una situació molt estratègica, molt cèntrica a Barcelona, doncs llavors també pel carisma també de Palau Robert doncs, se'ns ofereix per muntar-les i tenir-les un temps exposades. Amb tot això, de totes aquestes processos, funcions, que tenim certificat? Doncs tindríem certificat l'atenció telefònica del 012, tindríem el sistema d'informació SAC, que és el sistema que dona suport amb aquesta gestió d'atenció telefònica. A grans trets, quan el 012 es comença a implantar, l'any 2001, a veure, es fa bàsicament una informació més generalista, adreces, telèfons, informació molt general sobre tràmits, però qualsevol pregunta que et fan, el que no es podia plantejar és que la persona que tenia hagués d'estar buscant per les 30.000 webs departamentals o d'organismes, amb la qual cosa es fa una base de dades corporativa, que és el SAC, que s'estructura amb unes fitxes d'informació i que permet, a través del portal de l'informador, que seria un portal que amb una cerca, doncs, d'alguna manera, per paraules, per sinònims, et donaria ràpidament aquesta informació. Per tant, vam certificar l'any 2002... tant la prestació del 012 com aquest SAC, aquest sistema d'informació que li dona suport, i en aquell moment el que seria les exposicions de Palau Robert pertanyien a una altra direcció general, que era la de difusió, també es van certificar pel seu cantó. Passa que llavors després va haver una època en què no van renovar aquesta certificació i l'any 2011 es junten les dues direccions generals, actualment som Atenció Ciutadana i Difusió, i llavors el 2012 aprofitem que renovem la ISO i incorporem també la gestió de les exposicions de producció pròpia. Per tant, doncs, d'alguna manera aquest seria el nostre àmbit. I de moment està aquí, no? Hola, bon dia. Soc Núria Gomec, soc la responsable de qualitat interna dins de l'ACU, que és l'Agència per a la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya. L'ACU s'encarrega, té tres processos grans, que són, tots ells estan avaluats, estan certificats, vull dir, la certificació no l'hem separada, sinó que pel tipus d'entitat vàrem certificar tota l'agència. Nosaltres podríem dividir-la en tres grans àrees. Una seria l'avaluació de les titulacions, institucions i serveis universitaris, és a dir, qualsevol universitat pública o privada que vulgui implantar un grau o un màster oficial o un doctorat, cal que passi per uns processos d'avaluació
dels quals s'encarrega l'agència. També fem avaluacions de la institució, dels sistemes de garantia de les universitats i antigament també havíem fet avaluació d'algun servei com les biblioteques. Aquesta seria una àrea important de treball. L'altra és l'avaluació del professorat de les universitats amb dues grans branques. L'avaluació prèvia a la contractació per part de les universitats d'aquest professorat i l'avaluació del que en diem sexenis, l'avaluació de la recerca del professorat. Després hi ha altres coses com l'avaluació de mèrits docents, de mèrits de gestió, però que ja tenen una implicació menor o una càrrega de treball menor. I l'última activitat, l'últim procés important de l'agència, seria el que en diem ara actualment tots els processos de generació i transferència de coneixement. Aquí el que nosaltres intentem és donar eines a les universitats perquè millorin elles internament. Llavors aquí està, tenim una enquesta d'inserció laboral que portem ja 11 o 12 anys fent-la cada 3 anys, que dona informació de quina és la inserció laboral dels graduats universitaris als 3 anys de publicar-se. És una gran, bueno, una avaluació, una enquesta amb gran impacte perquè avaluem uns 15.000 graduats cada 3 anys. També ara estem fent una enquesta similar als ocupadors, per exemple, saber aquí què en pensen els ocupadors dels graduats que reben. I, per exemple, ara també estem treballant amb enquestes de cara als estudiants, de manera que tots els estudiants contestin la mateixa enquesta de satisfacció a totes les universitats. O sigui, per una banda, tenim tot el que és l'avaluació pròpiament dita, tant de títols com de professorat de les universitats, i una branca que intentem donar eines a les universitats perquè millorin elles els seus processos. L'agència està certificada des de l'any 2000, des de fa molts anys, i vam certificar sempre tots els tres processos. Hola, bon dia. Jo em dic Clara Pareja, sóc la responsable de qualitat corporativa de l'Institut Català de la Salut. Al meu costat hi ha el doctor Hierro, que després respondrà les preguntes que ens feien. En principi, a veure, la nostra institució, em sembla que és coneguda, és una empresa pública de serveis de salut, que diguem, on treballen uns 38.000 professionals. Donem cobertura al 75% del total dels assegurats de Catalunya, per tant, és una institució que abarca doncs, molts àmbits de treball en salut. De fet, tenim 288 equips d'atenció primària, 8 hospitals de referència i bueno, tenim una llista molt llarga de diferents unitats d'assistència que no m'extendré perquè crec que no té sentit. El que sí que cal dir és que la nostra institució, per la seva grandària i pel producte, que és l'atenció sanitària, requereix un alt grau d'implicació amb el que és la qualitat i la seguretat clínica. És per això que tenim una política de qualitat i seguretat que està completament alineada amb el Departament de Salut i per això enfoquem aquesta política de diferents maneres. No som una unitat i per tant única i per tant hem d'utilitzar diferents estratègies. Entre elles hi ha l'acreditació dels hospitals i dels equips d'atenció primària, però també dintre de la nostra política hi ha tot el que seria el desplegament de la certificació d'unitats de suport al diagnòstic i al tractament. I aquí sí que és on nosaltres disposem i ens certifiquem per la norma ISO. Aquesta certificació va començar cap a l'any 2000 i tenim 13 serveis de diagnòstic per la imatge certificats, que això és el que és l'exemple que hem portat avui per compartir amb vosaltres. Tenim serveis de laboratori clínic d'atenció primària i d'hospitals. Tenim unitats d'atenció al ciutadà, unes 39 certificades. Tenim 4 unitats d'esterilització d'atenció primària i hospitals també certificades, un servei d'anatomia patològica, 2 serveis de farmàcia, una unitat de diàlisi i transplantament i un call center d'atenció primària. Per tant, la nostra, com veieu, el nostre treball s'enfoca de diferents maneres, però evidentment la certificació ISO doncs, té un paper important, com us he comentat, en el que són les unitats de suport al diagnòstic i al tractament. Gràcies. Hola, bon dia. Em dic José Antonio Andrés Villena, sóc el responsable de qualitat del
la Direcció General de Formació Professional del Departament d'Ensenyament, i m'acompanya la Gemma Olmo, que és coordinadora de qualitat de l'Institut de l'Escola del Treball de Barcelona. Jo us explicaré una miqueta el que és el projecte de qualitat i millora contínua com a context dins del Departament d'Ensenyament, i després la Gemma us explicarà com és concret això en la certificació dels centres educatius, que és el que nosaltres ens dediquem. El projecte de qualitat i millora contínua té com a missió, no està certificat, sinó el que fa és donar suport, assessorament, acompanyament i estructura als centres educatius que van decidir en el seu moment acreditar-se amb la norma ISO 9001 o d'altres normes de gestió de la qualitat i de l'excel·lència. És a dir, el projecte va néixer de la demanda dels centres educatius que volien fer un pas més enllà cap a la millora en la seva gestió perquè no trobaven alguns referents i els van buscar en aquestes normes internacionals. Això va començar més o menys el 1998 i el 2002 va ser quan van tenir el primer centre certificat. A hores d'ara tenim a la Direcció General d'FP uns 220 centres que podrien estar en disposició d'estar certificats, és a dir, que podrien estar complint amb els requisits que imposem des del projecte per formar-ne part, i tenim un total de 149 centres dins del projecte que han fet la demanda voluntària de participar per tal de que nosaltres els ajudem a obtenir aquesta certificació. D'aquest total, a la presentació que havíem preparat posaven que teníem 102 centres certificats, avui ja són 103, vull dir, és una cosa que les dades s'actualitzen dia a dia, i tenim aquest nombre ja important de centres que voluntàriament, és a dir, les direccions dels centres, de cosa amb els claustres, bueno, han pensat que això era una eina que dins del seu territori, dins de la seva responsabilitat per atendre els diferents grups d'interès que hem parlat abans, doncs seria una bona eina per millorar la seva gestió i com a conseqüència els resultats dels impactes d'ensenyaments i aprenentatges en el seu alumnat i en l'entorn. Aquí seria la primera part del que ens dediquem nosaltres, que és elaborar models, elaborar guies, crear xarxes de centre, compartir bones pràctiques, establir estructura, nomenar coordinadors de qualitat per als centres, és a dir, una miqueta ser aquesta guia que va ajudant els centres a que vagin evolucionant dins d'aquesta milloren la gestió en funció de les seves necessitats i expectatives. Vull dir, nosaltres, d'alguna manera, el que estem allà és per donar resposta al que necessiti. Tot i que no estan tots els centres que podrien ser-hi, com que són els més grans, podeu pensar que aproximadament el 85% de l'alumnat de Catalunya que està fent estudis de secundària, obligatoris i postobligatoris, estarien en centres que estan acreditats amb aquesta norma. Una vegada que els centres han assolit aquesta fita, que no és fàcil, tot i que amb l'acompanyament que nosaltres els proporcionem sembla que tenen una miqueta més d'ajuda i estan més suportats per al projecte de qualitat, el que fem és proporcionar-los unes altres eines per tal que aquells centres que vulguin anar més enllà ho puguin fer. No tots els centres ho demanen, vull dir, hi ha centres que pensen que la ISO ja li dona prou estructura, prou possibilitats de millorar la seva gestió com per aventurar-se en altres models, però sí que és cert que hi ha altres centres que volen anar més enllà, que volen fer el que anomenem una gestió de la qualitat total i busquen models de referència. En el seu moment nosaltres vam utilitzar com a model per desplegar tot el nostre servei el model EFQM europeu que coneixeu, però aquest model, tot i ser molt potent, representava algunes limitacions per nosaltres. Algunes eren de llenguatge i de massa general, altres eren de tipus pressupostari, i per tant van dissenyar un model propi sectoritzat, que és el que anomenem model EDOSCAT, que en definitiva intenta buscar també un conjunt d'elements d'agents i de resultats que arreplegui a tota l'organització i que per tant no deixi cap caixa de procés, cap element de la gestió fora d'aquest marc. En aquest cas tenim 70 centres, dels quals 16 ja estan certificats amb aquest model, i aquest model també té una progressió de maduresa del seu sistema de gestió entre el que anomenaríem el més 300, més 400, més 500, que seria una cosa semblant al que proposa EFQM en el seu plantejament. Com a resum, perquè crec que és molt important que la Gemma us expliqui en concret què és el que certifiquem, dir-vos que des que va començar hem vist una millora en els processos que va entre el 5 i el 20% de millora. És a dir, hi ha centres que ja funcionaven molt bé i per tant el grau de millora no ha estat molt espectacular, però sí que és cert que
a alguns centres els hi ha anat molt bé aquesta forma de funcionar, aquestes eines i instruments que proposa la ISO, aquestes auditories que ara es molesten però que també és una eina de millora potenta, i això ha significat que tinguessin increments de qualitat importants. I en relació a les expectatives dels alumnes i de les famílies, que al final són els que reben el servei educatiu, dir-vos que hem tingut una tendència sostenible i tenim de mitjana un valor del 74% en els nostres estudis. Tot i que és millorable, i encara podem anar ja més enllà, jo diria que tenint en compte el tipus de servei, que és un servei que requereix de l'alumne perquè es produeixi, vull dir que si l'alumne no posa la seva part, això no va enlloc, doncs jo crec que tenim estàndards de qualitat força elevats. Després ja tenim l'oportunitat d'aprofundir més en els temes que us interessin, i per tant, Gemma, si ens expliques l'exemple que us hem portat avui, que és el de l'Escola de Treball de Barcelona, una escola gran dimensionada i en el centre de la ciutat. Hola, bueno, em dic Gemma Olmo, com s'ha dit l'Andrés, i soc la responsable de la coordinació de qualitat de l'Escola del Treball de Barcelona, que està situada dins del recinte industrial de carrer Urgell. Som una escola pública de titularitat de la Generalitat de Catalunya i som de les escoles més grans que actualment públiques i a Catalunya. En concret, tenim 3.300 alumnes, estan repartits en 105 cursos, i contemplem 11 famílies professionals, des d'administració, les gràfiques, electricitat, electrònica, fusteria, informàtica i comunicació, manteniment, fabricació mecànica, construcció d'obra civil, química, activitats físico-esportives. És a dir, hi ha un gran ventall de tota la representació de la formació professional que es fa avui en dia. A part, tenim 4 línies de batxillerat, 2 línies de CAS, que és el curs d'accés a estudis superiors, 4 línies de programes de formació inicial i 2 línies d'estudis no reglats, que són els futbol, que són els tècnics que es preparen per ser entrenadors de futbol, que aquests no són reglats. De tots aquests estudis, que són 3.300 alumnes, el 60% ens pertanyen a grau superior, o sigui, som principalment una escola de grau superior, un 30% grau mitjà, i aquest 10% restant es reparteix entre batxillerat, cursos de formació, quasi futbol. O sigui, això fa que sigui bastant representativa de totes les escoles que podem tenir a Catalunya, i l'interès que va ser inicialment d'aquesta escola, que va entrar en el 2007 a la certificació ISO, va ser certificar el procés d'ensenyament i aprenentatge, per nosaltres, que és el més principal, i portar la millora al procés que fem en aquestes, a les escoles públiques. Què rebem? Doncs estem en el projecte que lidera l'Andrés al Departament d'Ensenyament i estem en contacte continu amb tots els centres que participem, que són aquests 149, intercanviant informació, rebent formació, ajudes, consultes i comparació entre nosaltres d'ídems que ens trobem, que de dificultat, auditories i de tot aquest procés. Tenim a l'abast tot el sistema excepte l'estudi no reglat de futbol. Per tant, tenim tota la formació professional, tant superior com de grau mig, tenim tots els batxillerats, tot el CAS i tot el programa de formació inicial, que és de les poques escoles que tenim tota aquesta oferta certificada per la ISO 9001. I, bueno, ja està. Ja dono pas. Hola, soc Loli Triviño, de l'Oficina de Gestió Empresarial, responsable de qualitat i processos. L'Oficina de Gestió Empresarial és una subdirecció que depèn de la Secretaria General del Departament d'Empresa i Ocupació, i som 5 oficines pròpies a cadascun dels serveis territorials i després tenim 17 oficines conveniades amb les cambres de comerç. Tant les 5 oficines pròpies estan certificades amb la ISO des de l'any 98 i les 17 oficines restants, que són cambres de comerç, també estan certificats a la seva vegada per la ISO, perquè era un condicionant per estar dins de la xarxa de la OGE. Des de l'any 2011, que es va aprovar l'acord de govern que es creava el pla de la finestreta única empresarial, actuem com a finestreta, i això vol dir que iniciem, informem, tramitem i en alguns casos resolem tots els tràmits, tant de la Generalitat, de l'Estat o dels ajuntaments, que afecten l'activitat empresarial a Catalunya. Vale? Aquest és la nostra funció principal i, de fet, és el nostre, l'abast de la certificació ha abastat la totalitat d'aquesta activitat. Més o menys.
Molt bé, moltes gràcies. Heu vist la magnitud del tema, no? Estem parlant de centres que estan certificats des de l'any 98, 2000, 2002, ja fa 15, 17 anys, és una cosa que vam fer ahir, no? He fet així un context per sobre i estem parlant aquí, pues, aquí sobre la meva taula d'unes 200 certificacions o 250, no? Estem parlant de l'1% d'aquelles que havien fet a tot Catalunya, no? I el tema de la varietat també, no? Estem parlant de salut, d'ensenyament, d'oficines d'atenció al ciutadà, a l'usuari, doncs, bueno, intentat pues, representar una mica les diferents línies d'activitat, no? Bueno, començaríem ara també a recordar que la presentació d'aquests centres també estarà incorporada al PowerPoint que tindreu accés a la pàgina web, no? Faríem la primera ronda d'intervencions demanant-vos per què vam entrar al tema d'ISO 9001, qui va ser la motivació inicial per entrar al projecte d'ISO 9001 ara fa 15 anys, no? si us recordeu, no? Perquè fa molt temps. Sí, sí. Bé, em vaig incorporar en aquell moment una mica per gestionar i obtenir la certificació, no? per implantar-la. A veure, en principi, a la direcció general hi havia com dues motivacions. Una que era donar suport o alinear-se amb el que era el pla d'implantació de models de qualitat que es promovia des de la Direcció General d'Organització en l'any 2000-2001. No? I després també pel model de prestació de servei que comporta el 012. A l'any 2000 es crea un primer embrió d'un telèfon d'informació corporatiu que és el 315-1313, potser algú de vosaltres recorda, i llavors allò es feia amb quatre persones que eren de la direcció general que contestaven a la mateixa oficina i tal. Al moment en què es passa i es crea el 012, s'ha de passar amb una subcontractació d'una plataforma telefònica, es passa amb un servei que és 24/8, amb la qual clar, la gestió que tenim del personal a l'administració fa molt farragós o impossible gestionar tota la cobertura horària de les 24 hores, com també tot l'absentisme laboral, cobrir ràpidament les baixes, etc. No? Això doncs, comporta llavors doncs, determinar uns processos importants d'avaluació del proveïdor, no? tant pel que és tot el que seria el plec de condicions tècniques, després processos de control de prestació del servei, auditories que fem nosaltres, escoltes de trucades que fem, també fem simulacions de ciutadà anònim per avaluar fins a quin punt a la idoneïtat de les respostes, perquè tot i que l'empresa, que la plataforma proveïdora també està certificada, podem garantir que aquesta empresa proporciona al seu personal formació sobre els aspectes formals, o sigui, tot el que serien les pautes de comunicació. Però tot el que seria el coneixement o la informació de fons dels serveis i dels tràmits, aquesta la proporcionem nosaltres. Llavors doncs, s'ha d'avaluar molt bé la formació d'aquestes persones i unes formes d'avaluar doncs, serien aquestes, fent escoltes de trucades i també doncs, fent aquestes simulacions de ciutadà anònim. Després, per altra banda, també ho complementem fent enquestes de satisfacció, fem dos tipus d'enquestes de satisfacció, que seria al final de la trucada es demana a una mostra de persones cada mes, a un número determinades, si els importa que els truquem al cap d'uns dies, que és el que fem, i llavors doncs, els passem un qüestionari per avaluar la satisfacció, i per altra banda el que fem és que al final de la trucada, tot just abans de penjar, també tens oportunitat de valorar de l'1 al 5. Bueno, en aquests moments, amb aquests 12-13 anys que portem de vida del 012, doncs bé, ens vam bellugar d'entrada amb un 8,1 d'índex de satisfacció, d'aquestes enquestes de satisfacció, i ara estem amb un 8,4-8,5. I també és veritat que millorar això costa molt. Vull dir, aquí és qüestió de més aviat mantenir-lo, no? I pel que seria la valoració de 1 a 5 al final de la trucada, estem sobre un 4,55-4,56. Vull dir que això estaríem content. A la pregunta de per què ACU va decidir a implantar una 9001, doncs aquí hauria d'anar com a l'origen de l'agència. L'agència es funda o es crea l'any 97, per tant som una agència relativament nova, aviat portarem 20 anys, però bueno, es pot considerar que som relativament joves. Doncs, durant aquells anys d'implantació, 98-99, doncs, la directora que hi havia en aquell moment va pensar que implantar una ISO 9001 doncs donaria fortalesa als processos, donaria imatge de cara a les universitats amb les que havíem de treballar, consolidaria l'estructura interna i doncs ens ajudaria, jo no hi era en aquell moment, però suposo que va suposar que ajudaria una norma com aquesta doncs, pues, a estructurar. També cal esmentar que som l'agència per a la qualitat del sistema, vull dir que doncs, una norma de gestió de la qualitat doncs, era també com una espècie de façana de cara a les universitats de dir, bueno, nosaltres també creiem en aquests sistemes de qualitat, creiem en la millora, creiem en el cercle de millora del PDCA,
Llavors, bueno, tot bé això dels inicis de l'agència com una forma de consolidar els nostres procediments interns. Vale. Jo sóc el doctor Jordi Hierro, us explico que en radiologia tenim un diagnòstic per la imatge, que és el que som, treballem ara, són 13 serveis de diagnòstic per la imatge, i si a plus vol, el mes de juny tindrem 14, això ja està a punt, tindrem els de Sabadell. Estem, tots els serveis de radiologia de l'ITS de Barcelona Ciutat ho tenim certificat, els serveis de radiologia de Metropolitana Nord, que són 5, i dos serveis de radiologia de Metropolitana Sud, com estem dividits, que són a Cornellà i al Prat. Vull dir que tenim una bona estesa territorial. Per què ho vam fer? Nosaltres, els serveis de diagnòstic per la imatge, tenen un programa de garantia de qualitat que és obligatori per al BOE del 1999, perquè s'estableixen els criteris de qualitat en radiodiagnòstic, que és obligar a compliment i obligar a fer un programa de garantia de qualitat. Segon punt, la gent de radiologia es va plantejar un objectiu d'innovació i canvi. I què van fer? Van mirar com les unitats de suport de l'ISC que en el 2000 van començar aquest canvi a la ISO, com va ser els laboratoris clínics d'atenció primària i hospitalària, van millorar una mica la seva planificació i resultat de processos. Se van col·locar en aquest carro i durant aquests anys primerament vam anar de manera individual, però a partir del 2012 es va fer la ISO dels 13 centres, si arribem als Estats Units no existim, perquè el 13 no existeix allà, però es vam fer tots els serveis de radiologia, es van fer la ISO multisite. Un treball de lluita, un treball de suport i un treball sobretot de companyia entre tothom, i s'ha aconseguit. Tampoc no hem d'obviar que els 13 serveis de radiologia de l'ICS tenen que treballar en un territori format per equips d'atenció primària X, equips d'atenció primària no X i hospitals de referència de l'ICS. Això ha fet que tot el tema de coordinació de processos, d'activitat, relació entre altres professionals, metges, infermeries, personal de llevadores, etc., ha sigut que amb la norma ISO s'ha fet favorablement. I després, la coordinació entre nosaltres. Els serveis treballaven una mica individualment, s'han començat a conjuntar i han homogenat tota la documentació, la manera de treballar, els PNTs, la relació amb proveïdors, el tema de formació. I això per aquí ha estat per un benefici per al ciutadà, en primer terme, perquè és l'objecte del món sanitari, i un benefici secundari al professional, tant el directe com el indirecte. I aprofito aquí, ja que hi ha responsables de qualitat de laboratoris i d'altres unitats, per agrair-vos tota la feina que heu fet des del 2000 fins ara. Si no és per vosaltres, ni la Clara ni jo no estaria aquí. Moltes gràcies. Bé, en el nostre cas, abans ja he fet un apunt. Ja he fet un apunt. Això va néixer en el Departament d'Ensenyament l'any 1998 i va néixer d'una forma una miqueta diferent. Amb el canvi de la LOCSE, una d'aquelles lleis educatives, quan les canvien tan ràpidament, ja sabíeu què és, doncs van decidir, amb molt bon criteri, establir en cadascun dels cicles formatius de formació professional, tant de grau mitjà com de superior, matèries, assignatures, crèdits que nosaltres anomenàvem de qualitat. És a dir, s'intentava buscar que els professionals que havien d'aprendre a les escoles aprenguessin també les metodologies de qualitat que aplicaven després en el seu sector, industrial o de serveis, el que estigués estudiant. El professorat que s'havia de formar per això va veure que era una eina potent que podien aplicar altres coses. En aquest cas, en concret, era la gestió dels centres, en aquest cas públics, tot i que hi ha centres privats concertats que també fan tenen un projecte molt semblant al nostre i certificats també a ISO 9001, vam veure que això era una eina potent per millorar els centres. Als centres hi havia molt bona voluntat, hi havia molt professorat que volia fer les coses bé, però els hi mancava una miqueta sistema de gestió, perquè des de l'administració, tot i que això ha canviat molt i hores d'ara, d'unidó, l'eficàcia del sistema de gestió que s'ha implementat, en aquell moment buscaven referents. En aquell moment es va començar amb el model FQM perquè es pensava que era més propi del sistema educatiu. I la veritat és que jo continuo pensant que aquest model és molt més propi del sistema educatiu que no pas el model ISO. El que passa, i en aquell moment jo no estava en el projecte de qualitat com a responsable, sinó que estava com a directiu d'un institut, el que va passar és que van fer la primera autoavaluació amb el model FQM i van sortir més de 200 àrees de millora. I van pensar, aquí hi ha molta cosa a millorar, no? I llavors van prendre la decisió molt encertada, dic, començarem amb la ISO,
Y después, si continuemos con el impulso y las ganas, ya arribaremos a la cualidad total, porque la verdad es que había tanta feina a fer que era un repte massa ambicioso para el punt en el que ens trobàvem. Ens faltava formació, ens faltava acompanyament, ens faltaven referents i, per tant, vam començar a implementar la ISO. Clar, aquella primera ISO era la 94, que era molt procedimental, i encara tenim algunes d'aquestes coses de dir quants procediments obligatoris tenia la ISO del 2000 o del 2008? 6. Quants tenien els centres de mitjana? 60. Igual. Tenim un marge de millora important. Tot i que els procediments van molt bé per entendre el que estàs fent, perquè a vegades fas coses per rutina i quan te poses en el procediment t'ajuda, però sí que és veritat que quan un procediment ja portes 5 anys que no el toques ja és un moment de canviar. Bé, doncs els centres que van començar això, que eren 400 impulsors, ràpidament van trobar en el Departament d'Ensenyament receptiu, es va crear una primera unitat amb una persona que els donava suport, es van començar a fer jornades de difusió, visualització d'això de la qualitat, cada vegada hi havia més centres, això ha anat creixent, i en aquest moment, bueno, doncs és el que us explicava abans, que ara gairebé el 85% dels centres estan recollits en aquest paraigua, que és el projecte de qualitat i millora contínua, i continuen creixent perquè cada any surt una resolució per a aquells centres que us volen incorporar, i ara sí que estem en disposició de ja acompanyar-los amb models de gestió més avançats que en aquell moment no era possible. Els referents que vam utilitzar era FQM, però ens va ajudar molt en aquell moment el País Basc, que havia avançat més que nosaltres, i hi havia ja molts centres que estaven avançant clarament cap a la ISO, suposo que fruit del seu contacte més íntim, més pròxim amb la indústria, i també en aquell moment la Universitat Politécnica de Catalunya, la EPC, estava avançant en aquests aspectes d'implementar FQM. Això van ser referents que vam tenir com a punts de partida a l'hora de desenvolupar aquest projecte. Bueno, nosaltres com a centre vam entrar en aquest projecte una miqueta quan ja va començar. Una de les motivacions principals és que nosaltres érem un centre molt gran. Com us he comentat, tenim més de 3.300 alumnes, som uns 250 treballadors, 230 professors i uns 20 d'administració i serveis, dels quals tenim una plantilla de 40 rotatius. És a dir, l'organització i la gestió en el nostre sistema és clau. Llavors, tenir un sistema de gestió com la ISO, que normalment està demostrat que funciona, tenir una unitat de suport, que era el PQMC, en el qual ens estaven adherint els centres i anàvem tots a la una, la manera de gestionar-nos, la manera de mirar les coses unificada, doncs això va ajudar molt i ens ha ajudat a organitzar i ordenar tot el sistema i tots els processos que estem gestionant al centre. El sistema unificat és clau. Després, el pas més enllà, que és la pregunta després dels beneficis, doncs és evidentment la comparació competitiva, sinó la comparació de millora. Què feu vosaltres, què teniu, què us ha donat, com ha anat la vostra auditoria, com ha anat la nostra, com teniu aquest procés. Doncs per nosaltres això era clau. I un dels punts molt important d'aquesta ordenació i d'aquest sistema de gestió, com us he comentat, era la variabilitat de professors, per exemple, que tenim a inici de curs, d'interins, de substituts i tal, tenir aquest sistema ordenat i fer una acollida de professors nouvinguts, doncs va ser un punt molt important per nosaltres. I entrar dins d'aquest projecte en el qual podíem treballar tots junts, doncs va ser una motivació bastant gran, perquè tu sol, per tu mateix, doncs va més perdut, però el suport que teníem a la xarxa va ser clau. Bueno, en el nostre cas, el 98, jo també hi era, per el que he anat preguntant, la intenció era que l'any 98 es començava ja a voler que estendre la xarxa d'oficines OGE a les cambres. Llavors ja teníem moltes oficines, la intenció era donar un servei de qualitat a les empreses, resoldre en frontal el màxim número de tràmits, i per això es requeria una estandardització de tots els procediments per no fer perdre el temps a les empreses que anaven a fer els tràmits. Llavors, amb aquesta col·laboració pública-privada es va pensar a les cambres i es va pensar en la ISO com un mecanisme fàcil i conegut d'estandardització de procediments, i va ser bàsicament aquesta la raó. Molt bé. Doncs en aquest cas es requerien tres motivacions inicials, bàsicament que si tothom coincideix en la voluntarietat, no? Van iniciar fa 15 anys en projectes bàsicament voluntaris, no? No per una obligació. En algun cas s'aprofitava algun reglament que t'obligava a tenir un sistema de garantia de qualitat i optaves per la ISO 9001, no? O les últimes intervencions també han comentat per buscar estandardització, no? Treballar a cada emplaçament d'una forma similar.
Molt bé, passem a la segona ronda i us demanaria la vostra opinió sobre de quin requisit de la norma ISO 9001 actual que teniu esteu més satisfets, que és el que realment us agrada més del que tingui el sistema de qualitat. Bé, llavors, a veure, una mica jo penso que la gestió de les enquestes, satisfacció, tot i que sembla que sigui un sistema fàcil, de dir, bueno, creo una enquesta, la passo cada any i pot ser un sistema bastant rutinari, és veritat que el resultat d'alguna manera el podem mantenir, però és veritat que l'organització o el anar millorant el qüestionari és un tema, a veure, enriquidor i que t'aporta molt. A veure, està clar que si tu, per exemple, planteges un qüestionari, una cosa primera molt important és que ha de tenir una durada concreta per garantir una credibilitat de les respostes que et donen les persones. A vegades, al principi, fèiem uns qüestionaris quan trucàvem aquestes persones de 10 minuts, un quart, i veies que, bueno, tu anaves a escoltar algun dia i deies, no, quan li feies valorar 2 a 10, 3 o 4 items seguits, doncs veies que la persona al final ja passava una mica tot. Vull dir que tot això ha sigut també un procés d'anar aconseguint un qüestionari amb la durada òptima i amb un tipus de preguntes que et garanteixin al màxim la credibilitat. També ha sigut interessant veure com evoluciona la societat, perquè amb l'anàlisi de la demanda, per exemple, doncs normalment, quan vam començar el 2001-2002, el que més valorava la gent era l'amabilitat. Vull dir, veure, sobre totes les coses volien que fossin amables. Ara, el factor amabilitat, tot i que segueix tenint un pes important, però diguéssim, ha quedat en segon o tercer lloc envers la rapidesa que em donin la resposta i que me la donin correcta. Vull dir que es traspassa una mica la influència potser també doncs, de les diferents tecnologies. Estem habituats a anar molt més ràpid, també estem més estressats potser, i la societat vol bàsicament eficàcia i rapidesa. No? Vull dir, aquests temes són importants. També les enquestes et permeten a vegades veure, són molt sensibles. Vull dir, en un moment donat que, per exemple, la plataforma, quan vam haver de reduir l'horari per tema de contenció de la despesa, veus que ha hagut un procés pel qual s'ha fet fora determinats operadors. Bueno, doncs en aquell moment, en alguns punts, veies que la resta d'operadors podia tenir algun punt que estaven potser un pèl no tant, diguéssim, un pèl més tristos o un pèl més monòtons amb el servei, i això en alguns moments ho hem notat amb unes dècimes que ens ha baixat la satisfacció. No? Vull dir que realment veus que té una utilitat i que és molt sensible al que passa fora la societat. Per exemple, un esdeveniment que genera moltíssimes trucades, veus que llavors la gent que s'ha hagut d'esperar també veus aquesta valoració que baixa, no? Vull dir que és sensible. I d'altra banda també una mica la satisfacció com el que serien pròpiament auditories, com seria el cas de les Ciutadà Anònim i les escoltes, trobàvem que al principi quan tu presentaves resultats sempre tothom es posava a la defensiva, sobretot el proveïdor, no? I has vist que amb el temps, en base a fer una pedagogia, aquests resultats són acceptats, s'ha vist que també és enriquidor i moltes vegades també ens ha permès detectar una mica abans de que arribés a la ciutadania aspectes que potser estaven fluixos, no? Que començaven a fallar una mica a nivell intern de la plataforma en quant a que la millor no s'havia fet el reciclatge suficient, etc. No? Vull dir, això ha estat enriquidor. I després, finalment, el que seria l'informe de revisió, la revisió del sistema, fer l'informe, també em sembla una mesura molt interessant perquè moltes vegades al dia a dia estem tots molt ocupats amb moltes tasques i llavors el fet de posar per escrit tot el que ha estat l'evolució d'un any i la comparativa amb el que teníem abans ens ajuda a veure molt més el que anem millorant i on anem arribant. Vale. A l'ACUS, si em calgués dir les coses que estem més satisfetes són aquelles que han tingut una millor implantació, no? No és que l'estàndard sigui pitjor o millor, sinó que per la dinàmica de l'agència o pel personal han tingut una millor implantació. Llavors, així, si hagués de destacar alguna, jo destacaria el sistema que tenim d'auditories internes. Crec que és una cosa que funciona bé, no és paper mullat, l'auditoria interna. És una auditoria que es fa, tot i que la ACU només són 40 persones, som un grup d'auditors de 4, formats internament, que ens creuem entre nosaltres les diferents àrees i processos. I realment hi ha una planificació, estem una setmana auditant el personal, en traiem un informe, se'n fa un seguiment i diguéssim, aquest informe d'auditoria interna és per suposat molt més profund, molt més detallat i va molt més als problemes, tant a febleses com oportunitats que millores, que no pas les auditories externes. Aquí sí que hi ha una gran diferència entre l'interna i l'externa i el tenim ben clar, la gent sap quan li toca l'auditoria interna i crec que és de les coses que hem pogut implantar millor. Un altre seria tot el tema del pla de formació. Vam poder lligar-ho tot des de necessitats
O sigui, fem un anàlisi de les necessitats que té el personal, les necessitats que té l'ACO, lligat amb els eixos, amb el pla estratègic, se'n fa un catàleg, es fan els cursos de formació, es valora la satisfacció, poder el punt que mai està clar és el de l'eficàcia, veure si l'eficàcia d'aquesta formació ha estat o no ha estat aquí. Si tot el procés és bastant, no diria ideal, però funciona bastant bé, l'últim esglaó doncs, és on mai acabem de trobar el sistema millor, ni acabem de fer-ho. Un altre també, i ho lligaria amb el que deia Elsa, és el tema de la revisió per la direcció. Nosaltres a ACO el que vam fer és, bueno, hi ha la revisió per la direcció, la clàssica que segueix el que diu la norma, però sí que any a any, bueno, com a responsable, vam començar a demanar que cada àrea fes un informe, nosaltres li diem de metaavaluació o de tancament, depèn del vocabulari de cada àrea, doncs cada àrea metaavalua o tanca la seva activitat. I doncs aquí demanem que cada àrea tingui els seus propis indicadors, les seves oportunitats de millora, les activitats que ha fet, punts febles, punts forts. També cada àrea té els seus propis indicadors des d'hores, despesa i indicadors doncs, de cada procés. I això sí que bueno, cada any la gent ho fa, ha funcionat, ara ja comencem a tenir un model igual per totes les diferents àrees. Els resultats es presenten davant de direcció, es fa amb un comitè de qualitat i sempre hi ha el director. I això també aquesta revisió una mica adaptada, no? A part de la típica que demana la norma, aquesta revisió àrea a àrea, això també se'n treu bastant profit, no? Com aquest, el tancament d'aquest cercle de millora, doncs també crec que ens funciona prou bé. I ja la darrera, jo crec que la gestió documental que tenim, però crec que és bona gràcies a l'eina que és bona. Tenim una intranet que ens bueno, permet classificar la informació, permet fer llistes, bueno, tota una sèrie de prestacions, i en aquest cas crec que l'eina ens ajuda a la gestió. Amb una gestió com teníem antigament de carpetes, no sé si tindríem el nivell de qualitat que tenim actualment. No? Llavors, són aquests casos on l'eina, realment a cops tenir eines informàtiques bones, ajuda molt a aquests temes de gestions. Amb el tema documental, crec que l'eina aquí fa que l'estàndard ens funcioni o que el punt de la norma funcioni bé. Bueno. Va. Nosaltres aquí en radiòlegs, una de les coses que teníem que tenir en compte, que des que arriba la petició de radiologia fins que surt l'informe de la prova ecogràfica o radiològica del servei, necessita una sèrie de processos. Aquests processos tenim en compte que en un servei de radiologia es pot fer de densiometries, PAF, mamografies, radiologia convencional, ecografies, ortopanto, necessita una sèrie de procediments i de PNTs molt complexos. Això va fer que cada servei anava una mica de manera cada un a la seva manera ben feta, el que s'ha fet amb la ISO Multisite ha sigut estructurar aquests processos i fer que tots els serveis de radiologia, de diagnòstic per la imatge treballin de manera homogènia en un benefici per a tothom. No hem d'obviar tampoc que no és que tot hi ha els professionals, sinó que els serveis de diagnòstic per la imatge tenen uns aparells. Aquests aparells de diagnòstic per la imatge necessiten un control per part del professional que l'usa, d'un control per part del director de l'equip de servei de diagnòstic per la imatge i d'un control per l'empresa proveïdora. Sabeu que qualsevol errada pot provocar un problema en el professional o en el ciutadà i qualsevol errada ens pot augmentar o disminuir les llistes d'espera i tot aquest control és responsabilitat del professional i de l'empresa proveïdora i això són processos que hem fet. Sobre el tema de la formació, a nivell de qualitat, el DICS a nivell central sempre ha fet formació de qualitat a nivell de tots els professionals, però a nivell de radiodiagnòstic per la imatge hem fet professional dirigida a ells de manera temporal i periòdica. I és una de les qüestions que fa que cada professional, quan entra un servei de diagnòstic per la imatge, fa aquesta formació. I també estem fent actualment professional i formació dirigida en temes assistencials, que abans cada servei ho feia als seus professionals i ara se comparteix entre els 13 serveis. Penseu que és molt important que una xerrada sobre radiologia de columna no ho faci solament Manso, sinó que ho pugui donar també a la gent de Mataró. I així evitem que els coneixements fent que se transfereixin entre tots els professionals de la nostra institució. Referent a les enquestes, l'ICS, nosaltres, l'ICS fa les seves, el CatSalut, però el Servei de Diagnòstic de la Imatge es ven plantejar fer enquestes i es fan de manera periòdica, cada dos anys una als clients interns i cada dos anys als clients externs, que són els ciutadans. Sobre els clients interns que fem cada dos anys, l'última ens demostra una valoració d'un
7,68 de valoració per part del professional en de millora, que a vegades ens estranyava. Ara, la darrera dels ciutadans tenim una puntuació d'un 8,6, però con una valoració en uns punts, per exemple, la comoditat del servei de radiologia de les sales, d'un 98,80, molt correcta la comoditat de la sala. I sobretot una que valorem molt és el 98,96, el grau de confiança en la feina dels nostres professionals. La consideren molt bona els ciutadans de Catalunya. I sobretot un tema que supera a tots, el 99,3, el tema d'intimitat. És un tema que el servei de diagnòstic per la imatge fan un tracte al ciutadà i el ciutadà ho respon positivament a les enquestes. Són lliures, es dona i tal. Vull dir que la ISO s'ha observat una millora en el coneixement de la feina que feien els radiòlegs per part dels ciutadans i un reconeixement pels altres companys d'altres facultatius de la nostra empresa. Molt bé. Per la nostra part, em repetiré una miqueta amb el que ja han dit els meus companys de taula, perquè les eines que nosaltres destacaríem serien les mateixes. Vull dir, hi ha eines molt potentes dins de la ISO. A nosaltres, en concret, per al tipus de sector en el que estem, una cosa que ens ha anat molt, molt bé ha estat, primer, definir molt clarament els objectius, el que ens proposaven i el que havien d'aconseguir. Nosaltres, el sistema educatiu, les escoles, per l'ansietat que tenim de voler-ho fer tot i molt bé i que no tenim mai suficient perquè cada vegada ens agradaria formar més i millor els alumnes, al final generem una sèrie de contradiccions importants i és que no arribem perquè és impossible. Per tant, definir clarament quin és el nostre programa, projecte i assolir-lo i cada vegada millorar-lo, jo crec que ha estat una eina molt poderosa per nosaltres que ens ha ajudat a orientar els esforços i no caure en les ansietats del dia a dia de no arribar. Un altre aspecte que ens ha anat molt bé és la presa de decisions en base a dades i fets. Nosaltres, com que encara no som del tot ciència i que ningú es molesti, vull dir, hi ha moltes formes d'enfocar l'ensenyament, hi ha moltes formes de mirar l'aprenentatge i de mirar l'èxit educatiu. I per tant, això vol dir molta reflexió, molta reunió conjunta i molt difícil prendre decisions. Amb la ISO ens ajuda molt a acabar prenent decisions i que aquestes decisions al final arribessin a uns acords, aquests acords a uns resultats, i aquests resultats fossin susceptibles d'analitzar-los, reflexionar, avaluar-los i proposar altres avançaments per altres anys. Això també ha estat una eina molt important. Transmetre a la ciutadania, a les famílies, que el que un centre diu que fa, ho fa, això jo crec que, acreditat per una entitat independent, és molt valuós per definició, per ser, o sigui, algun dia tindrem la confiança de la societat i no farà falta que vingui ningú a dir-ho perquè ja serà evident que les escoles o els serveis o el que siguin fan el que han de fer. Però bueno, quan va començar tot això penseu que en aquest país no havia tradició de la formació professional, gairebé l'obligació que tenien les escoles era escolaritzar els alumnes, poca cosa més, no? Se'ns demanava molt poqueta cosa més, que afavorissin processos d'aprenentatge professional. Ara els nostres alumnes, quan surten de les escoles, 3 mesos després estan en producció, no estan aprenent, sinó que estan pràcticament al costat dels professionals treballant de tu a tu. Vull dir, el nivell d'exigència de les escoles ha estat molt fort, la societat, vull dir, ja no es poden pagar processos d'aprenentatge d'abans de 4 o 5 anys, i per tant, el que ha millorat molt ha estat al final el resultat educatiu. I tot això ha estat gràcies a la ISO? Home, segurament no, però sí que és cert que aquestes eines ens han ajudat a ordenar els centres i a alinear els esforços i al final a assolir millors resultats, sens dubte. Bueno, com a centre educatiu, i relacionat amb el que diu l'Andrés, un dels punts forts de la ISO a nosaltres va ser l'ordenació de gestió per processos, tenir ben clar què es fa al centre, com està organitzat, com tenim les activitats i poder-nos centrar en marcar objectius i seguir objectius per aquests processos que teníem establert. L'establiment sistemàtic d'aquests indicadors per nosaltres ha sigut un gran avantatge per situar-nos com estem i on estem. Com deia ell, els indicadors, vale, el procés clau per nosaltres, el que està en els centres, el procés d'ensenyament-aprenentatge en aquests alumnes. En el meu centre en concret és una etapa postobligatòria, centrada molt en cicles formatius de grau superior i, per tant, el nostre indicador dels resultats, no?, que obtenen aquests nanos, o sigui, el que ens indica que estem ben fent la feina són uns indicadors que els tenim repartint de diferents àmbits. No només els resultats, si aproven o no aproven, o superen el cicle o no superen el cicle,
sinó que ven acompanyats d'indicadors de satisfacció, com deia la companya, satisfacció de totes els clients o els usuaris del nostre sistema, no només de l'alumne, dels pares i les famílies que els fem al principi i a final de curs, de satisfacció del professorat, perquè també dins les enquestes, que són 20 i pico preguntes, els preguntem de la seva relació amb l'alumnat, la satisfacció que tenen respecte al que han impartit, la resposta, satisfacció del personal que treballa amb nosaltres, d'administració de serveis. Un punt molt important, la satisfacció de les empreses. Tenim una relació molt directa perquè el nostre objectiu finalista és la inserció laboral dels alumnes o la continuació en els estudis posteriors a la universitat d'aquestes persones. Indicadors importants també nosaltres d'abandonament, és un dels que estem batallant, sobretot els que tenim grau mitjans o estudis d'aquest tipus. I un dels indicadors també que valorem molt és l'indicador d'inserció laboral. Els 6 mesos després d'acabar la formació, els tutors truquen un a un a les persones que han acabat els estudis. O sigui, imagineu-vos, dels 3.300 alumnes, traiem batxillerat que aquests es posen que continuen a la universitat, els hi truquem i els hi preguntem on esteu, esteu treballant, esteu estudiant. Si esteu treballant, està resultat amb els estudis. Si esteu treballant, per on heu trobat la feina? Per la borsa? Si l'heu trobat per la FCT o la formació que estàveu fent? Si esteu estudiant i treballant a vegades? Si esteu estudiant estudis posteriors, estava relacionat amb el que tu estaves fent al centre? Per tant, la consecució sistemàtica i la roda del PCA que planteja la ISO dels resultats i anar seguint és molt important i ens ha donat un punt de referència de si estem fent bé la feina o no. Ens ajuda a saber l'evolució del centre. Tenim l'històric i fem les gràfiques de com estem evolucionant. Evidentment, poden haver oscil·lacions, és un indicador d'inserció laboral, que també té les seves lectures, vale? Positives i negatives. I tot això ens ha servit també com una plataforma per anar un pas més enllà i és una construcció de l'excel·lència. Nosaltres som un dels 16 centres que estem avaluats per l'E2CAT, que és el model adaptat de l'FQM, i ens permet veure, no, la visió global dels processos que fem al centre des del punt de vista de l'excel·lència. Què ens aporta estar a la ISO, tenir uns processos semblants als que tenim amb els altres centres educatius de Catalunya que estem al projecte? Doncs ens facilita el benchmarking. El meu centre tinc aquests resultats, el meu centre tinc aquests indicadors, però no som un centre aïllat. Jo em vull veure què teniu vosaltres o tenim aquest problema, batxillerat ens ha baixat aquí o aquest cicle ens ha pujat allà, vosaltres què teniu? Llavors la col·laboració contínua dels centres que estem al projecte és un punt molt, molt important per nosaltres. I després la comunicació entre tots els centres del projecte de la comunicació de les bones pràctiques. Tinc un indicador que té una evolució molt positiva o tinc un indicador amb una evolució negativa que he aconseguit corregir, ho he aconseguit perquè he fet aquesta bona pràctica, jo la porto a la xarxa i queda disponibilitat de que tots puguem veure perquè es pugui aplicar i adaptar al meu centre si és útil o no. Això és un molt bo. Bueno, jo per la meva part, i per no repetir-me molt el tema de la satisfacció i d'allò, diré una cosa diferent. Nosaltres estem molt contents de la cultura que hem transmès al nostre personal, als nostres informadors del tema de la qualitat. Això ho tenen molt a dins i per tant ens és molt important el que ens transmeten de quan veuen no conformitats en quant a tots els procediments de tramitació. Hem de tenir en compte que nosaltres ara fem 475 tràmits, hem implantat a la FUE, tràmits i cadascun tenen 3, 4, 5 modalitats de tràmits. Per tant, tenim 1.000 i pico modalitats diferents de tramitació de tots els departaments, que tots són hijos de su padre i de su madre. Per tant, classificar els tràmits i fer que tots els tràmits es facin de la mateixa manera és molt complicat. I, per tant, amb aquesta cultura que tenen els informadors, totes les no conformitats ens la diuen, estem millorant contínuament perquè quan millorem un tràmit ens adonem que hi ha un tràmit molt similar que també l'hem de millorar i aquest no ens ho han dit, però llavors això ens porta a anar canviant constantment i això la veritat ens ha ajudat molt. La dificultat la tenim en les eines per mesurar i controlar les no conformitats. Tenim una eina més antiga que estava ja molt vella i ara estem implantant just aquest any una eina que hem fet pròpia, l'hem definit, bueno, és una eina reaprofitada, però que l'hem definit pròpiament nosaltres i ens ajudarà a detectar millor i a poder controlar tot aquest tema. Molt
ple, hem destacat 12 bones pràctiques. La guanyadora sembla que és les enquestes, però en 3 intervencions. El tema de la revisió per la direcció, que també és relativament sorprenent, no? El tema de les enquestes, satisfacció del client, és un punt important de l'ISO. El tema del pla de formació també, però a mi m'ha agradat molt el tema de la revisió de la direcció, que ha sortit en 2 o 3 intervencions, com una eina doncs, també important de l'ISO, no? Com suposo que tot tampoc són alegries, si hi ha alguna cosa més negativa, anem a fer una pregunta sobre els aspectes més problemàtics a l'hora d'implantar o sobretot a l'hora de mantenir-lo, no? Aquest bagatge que porteu de 10, 12, 15 anys certificats, quins són els requisits que més us costa de mantenir? A veure, jo en principi com a temes que són recurrents, en cada auditoria has de tenir la teva argumentació, un seria, coincidint una mica amb la Núria, l'avaluació de l'eficàcia de la formació. Clar, normalment els auditors que venen, possiblement, que també no és fàcil, penso jo, a la privada, però a la privada no sé si tu tens un estudi d'arquitectura i contractes un arquitecte, doncs bé, a la millor l'enviaràs a fer un curs d'AutoCAD i després serà fàcil avaluar si el sap fer anar o no. I si no el sap fer anar, doncs, bueno, potser li donaràs un temps i tal, i el pots... A l'administració és molt diferent. Primer, que tots venim d'alguna manera doncs, amb una formació, la del cos a la qual hem opositat i perquè hem guanyat les oposicions normalment, i a més, llavors, bueno, sobre això tenim un catàleg de formació que a vegades pot tenir relació amb la feina o no, i és el que hi ha. Llavors, argumentar amb els auditors normalment que la competència l'assolim en base a una formació que donem des de la unitat interna i tal, doncs això ha sigut un cavall de batalla durant bastant temps. Cada vegada que et canviava l'auditor, normalment tenies que tornar a començar, no? I apa, tornem-hi. Sí que és veritat que som coherents, perquè sempre tots acaben preguntant el mateix, vull dir que això és bo per ells també. Llavors, ara, amb l'últim canvi d'auditor, també ens va fer reflexionar en una cosa, de dir, bueno, possiblement no agafem tanta paranoia amb avaluar l'eficàcia de la formació amb el que seria el personal propi de la direcció general, sinó que la formació que té impacte és la de la gent que està fent la prestació del 012, no? I llavors potser ens hem d'encaminar més cap enllà, amb la qual ara hem iniciat doncs, com un pla de control, incrementar les mesures per controlar aquesta formació, fins i tot també introduint doncs, qüestionaris que ells mateixos periòdicament ens diguin què és la formació que troben a faltar, els coordinadors de la plataforma. També hi ha un sistema d'aquells cada matí quan es connecten al seu lloc de treball els hi surt una pregunta que han de contestar, no? I llavors doncs, l'avaluació de les respostes aquestes és anònim totalment. Això doncs, també ens ajudarà a detectar el nivell de formació dels operadors, no? I un altre punt, que també és el cavall de batalla, és el tema d'assolir la qualitat de la informació amb el que seria el SAC, aquesta base de dades que dona suport. Perquè aquí tenim dues coses. Actives potser tindrem unes 14.000 fitxes d'informació, no? Però bé, trobar això què fa? Que moltes vegades, si no acotes molt, et surt una llista molt llarga d'informació. Potser és massa, però clar, arribar a tenir el nivell exacte és molt complicat. I sobretot això fa també que el detectar errades també sigui un procés complicat perquè, o sigui, a veure, la informació varia molt més del que ens sembla, vull dir, contínuament. Quines maneres tenim de controlar que està malament? Doncs a vegades, vull dir, nosaltres mateixos, a vegades pot ser el departament, o a vegades pot ser també la gent que truca, li poden donar malament un telèfon perquè no s'ha actualitzat el que sigui, torna a trucar i diu, escolti, que m'ho donen malament. Tot això, tradicionalment hem tingut diferents sistemes que des de o bé la plataforma telefònica, des dels departaments o nosaltres, de comunicar-nos per dir, ei, això s'ha d'arreglar. Normalment el procés és, la base de dades SAC, que és una base corporativa, com hem dit, té una xarxa de persones que gestionen aquesta base de dades i llavors nosaltres el que fem és demanar a aquestes persones que arreglin la informació, però a vegades aquesta informació s'ha d'arreglar en una web i han de demanar, a la millor fins i tot amb una empresa proveïdora, en el seu moment, que canviï la web i tal. Tot això fa que siguin processos que a vegades s'allarguen amb el temps, no? I llavors aquesta comunicació, que normalment el que hem tingut més és via correu electrònic, en algun moment hem tingut una eina que és el Gira, que ens havíem baixat i tal, però que bueno, amb tot el procés de reorganització i d'estructuració d'aplicacions que va promoure el CETITI, la vàrem perdre perquè no estava inventariada i ara el gran repte seria doncs, implantar una eina que ens permeti controlar o comunicar-nos entre tots i determinar qui és el responsable i fer el seguiment de que aquesta informació es solventin les errades el més aviat possible, no? Llavors, els auditors que ens demanen sempre, i és lògic, seria bo que avalueu perquè, clar, en el fons els departaments també són els nostres proveïdors. A banda de ser els nostres clients, també són els proveïdors de la informació. Llavors, els auditors que ens diuen, heu d'avaluar
la tipología de las incidencias de todas estas errades, ver si un departamento se equivoca más que un otro, porque posiblemente pues, es aquella persona pues, que, bueno, que pasa una mica más y tal. No? De tot això, fins ara no hem trobat una eina que ens permetés estar tots connectats a la vegada i poder fer un seguiment i dels temps de resposta i tal. I aquest és el gran repte nostre i un objectiu per aquest any, a veure si ho aconseguim. A veure, jo, si tingués, bueno, no sé, si hagués d'escollir el que poder costa més, jo crec que és com fer que aquesta roda de la qualitat funcioni igual per totes les persones i per totes les àrees, no? Doncs tu tens diferents àrees, diferents processos, llavors hi ha grups de gent més predisposats on a la mínima que el procediment té un canvi t'ho diuen ells mateixos, s'avancen, que tenen els indicadors al dia, n'hi ha altres doncs, que els has de perseguir més, l'excusa de la càrrega de treball, que és real, en tenim molta, però llavors, aquesta roda cops no roda igual a totes les àrees. Llavors, bueno, amb uns els has d'insistir més, amb uns altres menys. On hi ha, per exemple, també un tema complicat, que no hauria de ser-ho, tot el tema d'indicadors i objectius. Aquí hi ha una mica merder entre, bueno, tenim indicadors, vale, dels processos, després tenim molta estadística, és a dir, quantes avaluacions fem, quants avaluem, quants no sé què, bueno, això no és ben bé indicador, són estadístiques que t'orienten una mica, vale. Després, clar, com tenim pla estratègic, el pla estratègic també té objectius, i té objectius estratègics i operatius. I després, clar, quan tanquem aquestes metaavaluacions que fem, també cada un proposa objectius i millores per l'any vinent. Clar, això es fa una amalgama que és difícil de gestionar. Primera, perquè ho tens en diferents informes, ho tens en diferents documents, i doncs al final, quan dius, bueno, i quins són els objectius de l'ACO? Bueno, els de qualitat. Ah, no, espera, que trec aquí la carpeta aquesta. No, ara tenim la norma, la 27.001 de seguretat de la informació. Ai, espera, els de la 27.001. Ui, no, ara parlo amb els de pla estratègic. Espera, el paper del... Això, bueno, no hem acabat de trobar el sistema òptim per tota aquesta gestió d'indicadors, d'objectius i que les àrees els fagin seus. O sigui, que no calgués que el responsable de qualitat els va perseguint, sinó que se'ls fessin seus, que realment en traguessin el suc, que els analitzessin, en traguessin conclusions. Tot això, bueno, no costa, costa una mica. Sí, la cultura, tot i que la cultura la tenim, eh? Jo, i els resultats cap enfora, les universitats estan contentes amb nosaltres, també tenim molt bona nota amb totes les enquestes de satisfacció, però internament aquesta roda, això costa una miqueta. I l'altre punt que diria que poder, no sé, si ho dirà altra gent, és que curiosament la gent no està gaire contenta de les auditories externes. No sé si és que ja portem molts anys passant auditories externes, si la gent ja és experta en contestar auditories expertes. Llavors, l'opinió de l'agència és que aquests auditors externs que venen, poca cosa ens han vist, la veritat. Vull dir, són poder excessivament autocrítics. Poder, no, és que no ens han vist prou, tant preparar-me i després només m'han preguntat això, fixa't, hi havia això malament i no m'han vist res. Llavors, se n'acaba de treure poc profit, inclús dins de l'agència considerem que se'n treu poc profit de l'auditoria externa. Llavors, tu et passes l'any dient, no, és que això és molt important, que això és molt important. Llavors et ve l'auditor, clar, entenc, és un dia o dos, té moltes coses, molta gent, i clar, també som experts, en contestar auditories, perquè després de 15 anys ja n'hem après. Llavors, aquella pressió que era l'auditoria externa l'anem perdent. Gairebé ara podria dir que la interna té més pes que l'externa, però no sé, el tema de l'externa, clar, no pots dir que és un negoci perquè tu l'estàs promocionant, el tema, doncs... Sí. A veure si sortirem en globo. Però bueno, això seria com els dos, tres temes més, a part de temes dia a dia, l'eficàcia o aquests temes menors que anem solventant a poc a poc. A veure, a nosaltres a nivell de radiologia el gran primer problema, parlem del món assistencial, que moltes vegades ja treballava en tema informàtic, va ser el tema de papers. Quan vam tindre que agafar els papers, penseu que el servei de diagnòstic de la imatge, quasi hi ha 300 persones treballant, els que tenen l'ISO, recollint tota la documentació, per exemple, una documentació de preparació de proves, que cada centre tenia el seu, que teníem que ficar tothom igual, que després es tindria que penjar el programa informàtic, perquè quan es demanava la sortida a la unitat d'atenció usuari donés el paper. Tot aquest tema burocràtic, complint les normes, ha sigut una mica ferragós. Penseu que és un tema que és una de les crítiques. Sempre m'han recordat en una reunió al centre corporatiu, havien totes els radiòlegs de Catalunya, quan van dir vull fer la ISO radiologia, molts se'n recorden que quasi surto en globo perquè van dir més papers no,
que ara ho hem vist, que els papers ja estan fets, que tothom se'l pot passar i tot, això ha millorat bastant, i la gent ja la burocràcia, i quan la nova norma, sempre sé que l'Evaristo diu que baixarà el paper, pues millor que millor. Tampoc tenim paper, tot està en CD o en l'ordenador. Altre tema que nosaltres hem millorat molt ha sigut les auditories internes, que al principi la gent no volia ser auditor intern, costava una mica, havia que buscar-los i formar-los, però al final el que fem en radiologia, en servei diagnòstic per a la imatge i en altres unitats és que un auditor audita un altre centre, no el seu i a millor ni el del seu àmbit, es coneixen però l'audita i li donen informe. Això amb vistes a l'auditoria externa va molt bé. Respecte a un altre tema que ens preocupa molt és el tema d'informàtica. L'ICS, el tema d'informàtica, quan vam començar l'ISO teníem a radiologia el Pierre, si no vaig equivocat, hem canviat el SAP a nivell de radiologia i a l'ICS tenim l'ECAP a primària, el SAP a hospital i el tema informàtic es fa incidències a la resposta al client i tot això. És un tema que el tema informàtic jo sempre dic quan cau, quan se toca cau. I llavors es dona problemes a tothom. Vull dir que a mi la informàtica... Perdona, ja ho veieu. Una informàtica te para tot una ciutat. A vegades ens ha passat a radiologia. Un altre tema que també ja que n'hi intenta és els informes de, lo de la direcció que fas tu. Nosaltres quan fem l'informe de direcció de la qualitat, quan hem aprovat, el passo jo al responsable de qualitat i ell ho passa a l'ICS, a la direcció de l'ICS, per veure com està la situació. Sempre ho hem fet quan ha acabat l'auditoria externa, que ens posa sempre en bona situació. Que consti que jo els auditors, i això ho saben, sempre dic, tracteu-lo com es mereixen. I sempre diu, no, hierro, els tractem bé perquè ho fan bé. Vull dir, jo que ens tractin bé, no. Que si fem alguna cosa malament ho diguin, perquè clar, el nostre error de la qualitat no és el Jordi Hierro, l'error de la qualitat és la senyora Maria que va fer una placa. M'enteneu? Vull dir que és això el que fan. I sé que totes les no conformitats, que són poques, se solucionen ràpidament. I el gran problema que ens trobem, que a vegades que és un problema, és la resposta de l'organització a les propostes de canvi que ens demanen la ISO 9001 quan es fa l'informe final. Que és una empresa de 40.000, molt grossa, que la resposta és lenta i no tan àgil com volem. Al final donen la resposta, però a vegades té tard i, ostres, però l'anem solucionant, per exemple, el tema de formació, que ara hi ha una norma de vostre, em sembla, que tots els cursos tenen que estar acreditats. Clar, quan fem un curs de formació, es tenen que acreditar el curs i passar a la formació continuada de salut perquè ens acrediten els cursos. Això no ho esperaven. Tots els cursos que donen ara es tenen que acreditar. Això és una lentitud que no ens esperaven. I el demés, pues, el tema de sempre, la formació s'avalua o no s'avalua? Clar, en radiologia, si formes un tècnic de radiologia per llevar un telecomando, clar, tu veus perquè hi ha una evidència, perquè la primera que la fa, le talles la mà, no tindrem un problema. Bueno, no le talles, le fas un cop i el treu. No. Jo no... Vale, vull dir que tenim una evidència del que fem. Vull dir, és molt fàcil de saber. Quantes mans, quants mancos hi ha? No. Això és... I ja està. Molt bé. Jo no sé si podré aportar... No sé si podré aportar moltes més coses de les que ja han dit els companys, perquè crec que ens hem anat enganxant tots a les mateixes coses. Però, bueno, us diré dues, que han estat per nosaltres les que més no conformitat se'ns han provocat. Jo crec que serien l'eficàcia de la formació i dius l'ensenyament com pot ser i ara us ho explico. Es posa de cara a la paret, no? No, es tractava de la formació del professorat. Això, que es posa de cara a la paret. Clar, quan jo preguntava i les empreses certificadores deien sí, és que més o menys la mitjana d'hores és de 15 hores a l'any per a una persona que està en una empresa. Les nostres mitjanes superen les 300 hores i a vegades és formació que fan al centre, a vegades és formació que fan al departament, que fan altres... I és molt complicat. Al final hem après com gestionar la ISO, tot s'ha de dir, però jo no diria que sempre estem avaluant correctament l'eficàcia de la formació. És sí que hem après al final a resoldre aquest inconvenient per no tenir tantes no conformitats, perquè era, o sigui, tenim pla de formació intern des de cada centre, allà sí que tenim les formacions planificades amb objectius, qui les fa, quin resultat s'obté, tot la PDCA que s'aplica, però només el pla de formació interna del centre i no a la base de tota la formació que fan les persones del centre, que ja us asseguro que multiplica per 3 o per 4 el pla de formació, que tot i això no baixa mai de les 60 hores a l'any, que jo crec que és una mitjana important.
Un altre tema que ens ha, que no dit vosaltres i que a nosaltres ens ha provocat moltes no conformitat fins que hem après també, ha estat el tema dels proveïdors. Nosaltres no tenim grans compres, no tenim proveïdors que impactin molt greument en el pressupost i per tant la gent no s'ha cregut molt el tema aquest dels proveïdors i la ISO ens demana un seguit de procediments i de i d'activitats i de registres i d'evidències que era molt fàcil casar-nos amb el tema dels proveïdors. Hem après, hem fet llistes de proveïdors homologats a partir d'unes compres de X i per tant els altres, bueno, ha estat una miqueta més fàcil. Això fins que vam aprendre, que suposo que també és obligatori anar aprenent, ens ha costat molt. El tema de l'auditoria, coincideixo amb el que heu dit els companys, l'auditoria interna aporta molt valor, la externa al principi perquè jo crec que havia generat massa expectatives i la gent va quedar defraudada perquè al final era compliment de la ISO, no a compliment de tot el que fem i per tant la gent es va pensar en algun moment que vindrien consultors a dir-les fas bé les classes o no les fas bé i clar, no es tracta d'això i bueno, això jo crec que va decepcionar una miqueta. Després amb alguns auditors, jo no sé si fruit de les davallades de pressupost, perquè al final les ISO són més barates ara que fan anys, no tots els auditors són bons, no tots tenen empatia, no tots coneixen els sectors, fan preguntes a vegades que no corresponen, a vegades parlen ells més que els auditats, vull dir, bueno, això jo diria que les empreses ja ho saben, sí, sí, sí. Però no ens ha d'estar portant el valor en aquest moment que s'espera. Altres aspectes que també en el seu moment van generar una certa dificultat. Les enquestes als alumnes i a les famílies. Ara ja, va, ja no fem cas, ja fem les enquestes. Al principi això de les enquestes va ser complicat perquè, bueno, jo crec que els professors són com els artistes, una miqueta. Això que ens diguin això no ho has fet del tot bé ens afecta molt. O sigui, ens volem marxar a casa amb la seguretat de que hem fet les coses millor que sabíem i que això havia anat bé. I clar, la valoració que fan les persones, pues, a veure, és la que és. Vull dir, a vegades molt bé i a vegades no tant. I m'ha agradat això i això no m'ha agradat. I això és un aspecte important dels sistemes de gestió. Bueno, ja hem après, ja les mitjanes són bones i tothom ja accepta la crítica i jo crec que això també s'ha ajudat a mi a madurar com a persones i com a organitzacions. Però sí que en el seu moment va ser un tema d'un cert conflicte. Bueno, no m'estendré més, però per aquí vindrien les coses que més conflictes han provocat. Bueno, jo em ratifico una miqueta el que han dit tots ells, no? Dins d'un centre educatiu, ¿vale? El que va suposar o les més pitjor va sentar una miqueta de l'aplicació de la ISO, al final és com arriba a l'aula, és a dir, com es manifesta aquesta qualitat dins de l'aula i que la rebin els alumnes. Això és el principi finalista que, de l'aplicació de la ISO al nostre centre. La revisió per la direcció, les enquestes, el resultat i tal, al principi la reticència era veure-ho com una fiscalització del professorat, és a dir, el que diu l'Andrés, que el professor rebi al final una nota que li han posat els alumnes o els pares, no va sentar gens bé. O sigui, a vegades pot ser una nota o pot ser un comentari o pot ser el resultat d'una enquesta sobre el teu cicle. Que si jo vaig al metge i quan surto de la consulta del metge li poso un 8 o li poso un 7, ostres, ho veiem molt bèstia, però és que nosaltres ho fem. Al final del curs, recollint totes aquestes enquestes, nosaltres ho fem en el meu centre en concret, ho fem per àrees, matèries donades, acció a l'aula, activitats, acció tutorial, acció de centre com a centre, de serveis, és a dir, no personalitzem, sí que hi ha centres que la nota es dona personalitzada al professor i això inicialment va suposar un crac directament, no? Jo he sentit, moltes vegades, a mi no m'ha de jutjar un alumne, a mi si em jutja és el director. Ara ens jutgen els alumnes i ens posen nota als alumnes. Ara ho tenim molt assumit. Ens podem prendre millor o pitjor, però ho tenim, sempre hi haurà veus discordants, d'acord? O sigui, és el compromís per totes les parts, al 100% a vegades no hi és. Aquest era un primer escoll que ens van trobar que ja està bastant assumit i bastant implantat. La burocràcia. Com deia ella abans, ens vam llançar a fer procediments. Al meu centre, la llista de procediments és interminable. La nova ISO haurem de revisar. Hem de revisar, concretar i racionalitzar. L'eficàcia de formació. Hem tingut no conformitats. La raó, clar, tenim una plantilla de 250, però és que cada any entra un volum d'interinatge nou. Uns quants es renoven i uns altres, vale, van canviant cada any.
com a principi de curs, a l'1 de setembre, fem un curs que està certificat per tot el professorat que arriba a nou. Vale? I aquest curs sobre el funcionament del centre, de la ISO, tal, tal. Però cada any canvia i durant tot l'any ens van entrant gent nova. Per tant, la varietat de plantilla era un escull per demostrar després tu la formació que has fet. Si oferim al centre una formació sobre, no sé, el Drive o el funcionament de Moodle o el que sigui, aquest professor el mes que ve pot estar en una altra escola o l'any que ve. Com demostres l'eficàcia d'una formació que has donat a algú que ja no hi és? O fem una formació en un departament, el meu departament és de química, sobre instrumentació. Potser jo aquest any estic fent aquesta assignatura, però és que l'any que ve no la faig. Demostrar aquesta eficàcia, com ho hem resolt en concret al nostre centre? Doncs fer una formació molt basada en una desiderata concretitzada a cada departament, a cada sector, per tant és molt feta a mida i a la carta. Per tant, si la carta està molt ben acotada a la funció, potser aquest any que ve jo no puc demostrar que aquesta formació va ser que facis, però a la llarga la podré demostrar, no? És una miqueta pues, el que deia el company, no? Que el temps ho demostra. I després també el tema de les auditories, ratifico el mateix que ells. Les auditories externes en principi feien molta por, però com deia ella, som experts en passar auditories. En els auditors externs de les certificadores en saben molt de la ISO, però potser a vegades el funcionament concret d'un centre educatiu potser desconeixen i ens serveix molt més i ens és a vegades molt més útil una auditoria interna que ens fem nosaltres que les externes. Com fem les internes? Doncs els coordinadors de tota la xarxa que estem treballant en el projecte de l'Andrés ens intercanviem entre nosaltres. És a dir, a mi fa dues setmanes em demana el Provençana i me'n vaig ajudar-los amb ells a fer l'auditoria. Jo vaig a la interna. En el meu han vingut d'altres dos centres. Ens anem intercanviant. Dintre del nostre centre també hi ha gent formada i la part d'ensenyament i aprenentatge ens la fem entre companys. Llavors, a l'aprenentatge que traiem d'això i el suc del que fem bé o malament, a vegades doncs és molt més gran que a l'auditor extern que ens ve. És a dir, jo anar a un altre centre i veure com ho fan ells o quina no conformitat li han posat amb ells i aquesta comunicació, o jo anar a auditar el departament dels gràfiques i el de gràfiques ens ve a química i el de química a construcció, ens aporta, perquè sabem com funciona el centre, sabem els processos i a vegades a vegades no, gairebé ja sempre la informació i l'avantatge que traiem és molt positiva. Tot i així, l'escull principal és la por o la reticència dels professors a que això serveixi de fiscalització de, ostres, m'ha sortit malament, potser no en reclama el centre l'any que ve. Aquesta por, perquè per nosaltres la plantilla és variable en un tant per cent elevado, pues és el que a vegades tenim a l'escull principal. Nosaltres ho posem i al final de l'auditoria quasi que et donen les gràcies, perquè dius, m'has ajudat a veure què faig bé o què faig malament. Vale? Però bueno, hem de vèncer aquesta petita reticència. Bueno, jo també, per no repetir-me gaire, perquè si no és que esteu ja se sentim el mateix que podíem anar. Només que res, en el nostre cas, clar, nosaltres fem molts tràmits que no són nostres, són d'altres departaments, d'altres unitats, que la gran majoria d'elles, per no dir gairebé totes, no tenen cap sistema de qualitat i cap sistema ISO. Per tant, fer coincidir un sistema de qualitat estandarditzat processos amb unes unitats que tots fan els tràmits de maneres diferents, que no tenen la ISO i que a més estem en un procés que ha acabat ara, però que continuarà, d'implantació de tràmits, doncs això ens ha fet molt de mal al nostre sistema de qualitat. Quan abans érem l'oficina de gestió unificada que fèiem 100 tràmits, 100 i pico tràmits, ho teníem tot més controladet, teníem els nostres procediments, els nostres documents genèrics que ajudaven els informadors a fer la seva feina i la cosa estava com a més acotadeta. Ara amb 475 tràmits se'ns ha disparat. Se'ns ha disparat. Sort tenim de les fitxes de tràmit, que almenys no les hem de fer perquè ja les fan les unitats i ajuden els informadors a saber com es fan els tràmits, però tenen també les seves dificultats perquè no totes les fitxes de tràmit tenen el mateix detall de com s'ha de fer un tràmit, perquè a vegades les canvien i no ens ho diuen. O sigui, és molt complicat estandarditzar i fer que un mateix informador faci la seva feina en qualsevol oficina de la mateixa manera, perquè les coses canvien i estem fent
molts tràmits. Això com a cosa general de lo que ens està costant. Com una cosa més particular, i debo ser l'excepció a la regla, les auditories internes a nosaltres nos maten. En el seu moment, quan érem petitons, sí que fèiem això que dèieu, doncs els responsables d'oficina anàvem a una oficina molt alta, els informadors tots allà espantats, que els hi anàvem a preguntar, nosaltres espantats, hòstia, no, que aquest informador li donarà algo, i això més o menys ho fèiem. Però clar, ja ha arribat un punt és que no ho podem fer perquè tenim molt pocs recursos, som, jo soc responsable de qualitat, però estoy, soy jo conmigo misma, llavors tenim altres gestors de tràmit que ajuden i d'allò, però no tenim personal per seguir tot el sistema de qualitat. A més, en un moment d'implantació de la FUE que hem hagut de definir tots els sistemes informàtics de l'oficina per poder assumir tots els tràmits, que és a el que bàsicament m'he dedicat jo últimament, doncs que el sistema de qualitat pues, se ha quedat d'aquella manera. Con lo qual, aquí és la nova ISO, jo crec que ens ajudarà. O sea, de fet, en el DAF aquest que hem fet, ho hem posat com una oportunitat de millora, pues, vamos a ordenar-los todos, perquè és que si no serà d'allò. Ja us aniré trucant per fer com feu les auditories internes, que feu i d'allò, i almenys alguna cosa treure. Sí, sí. Com es pots convidar que vinguin a auditar-lo també. Sí, dia, sí, sí. Faran bé, no? Bueno, en aquest punt, el més significatiu ha estat el tema de la valoració d'eficàcia de la formació. Aquí el demana notícies que continua sent un requisit. Haurem d'anar espavilant en el que és la valoració d'aquesta eficàcia. No? Ja no podem disposar de sistemàtiques, però veure realment l'impacte de la formació, no tant comptar hores, comptar enquestes en calent, sinó mirar una mica en fred. Un cop passat 6 mesos i la persona continua treballant amb nosaltres, doncs podem valorar la formació. Si la persona ja no està, doncs la formació no es pot valorar. No és valorable, no és ni positiva ni negativa, sinó simplement hem perdut un temps formant una persona que no està amb nosaltres. No? O que aquesta persona es queda. O es queda. No se'n va. També passa, No, qui no vol que marxi, aquest no marxa mai. No? No. Aquest es queda. No? Hi ha un refrany que diu, un gerent que deia no formo a la gent perquè marxa. I l'altre dia, bueno, pues, prova a no formar-los. No? Prova a quedar-te sense formar i veuràs l'èxit que tindràs. No? Bueno, el tema de formació seguirà sent un requisit. Volia apuntar alguna eina, i el model de Kirkpatrick, no? Un senyor que portava 40 anys fent servir aquestes eines, no? Però que a dinàmica està per valorar. També molt positiu doncs, la defensa que heu fet la majoria, no? Respecte al tema de les autories internes, donant una mica la volta, no? El que era l'inici. A l'inici, diguéssim, les internes eren una mica en plan de prova i les bones eren les externes. No? Una mica la conclusió és que esteu donant la volta, no? Que vosaltres doncs, teniu capacitat per gestionar autories internes amb un nivell d'exigència més alt que el que són les auditories externes. No? En aquest cas, també prenc nota, no? Escolta, doncs, podeu parlar amb el vostre proveïdor de certificació, que no deixa ser un proveïdor, i parlar d'aquest tema. Escolta, esteu enviant auditors que no són del sector, que no dominen, que no porten res. Doncs, teniu la possibilitat també de rèplica i demanar doncs, una mica més de domini, no? O inclús, doncs, també és possible canviar d'entitat certificadora. Ara, doncs, la nova versió és una bona oportunitat. Sí, doncs, coneixeu que hi ha alguna entitat que en el vostre sector doncs, tingui auditors experts. No? En aquests 15 anys també doncs, també s'han anat formant auditors externs en àrees concretes. No? L'àrea sanitària doncs, eren persones que no venien del món sanitari, però clar, si porten 15 anys fent auditories, al final ja entenen el que és una radiografia. No? I al final doncs, comencen a parlar. No? Molt bé, anirem ja a l'últim torn, perquè no et passi jo de sempre, ara començarem per tu. Sí, tindràs la possibilitat d'innovar. No? Quines són les expectatives, les noves perspectives que creieu que es pot plantejar aquesta nova versió de la ISO 2015, que són del tema que he comentat avui o d'algunes informacions prèvies que disposeu, què és el que considereu que podreu aprofitar més d'aquesta normativa? Bueno, ya pronto, quan no has dit que la documentació baixarà, i això ja m'ha alegrat el dia, perquè bàsicament nosaltres, per lo que he dit de la falta de recursos que tenim, o sigui que això ens matava molt el mantenir tanta documentació i estar al dia. Per tant, això ens anirà estupendo. A més, coincidirà, perquè nosaltres hem fet el canvi d'auditor extern, perquè això que passava, que sempre venia el mateix, doncs vam canviar i ens toca doncs, la renovació a finals de l'any que ve, em sembla que és una cosa així, o sigui que ja ens aniria bé per dates, i això coincideix amb el llançament del nou pla de la FUE que farem aquest any, si el govern vol. I llavors, amb aquest pla, nou pla de la FUE, que ho volem fer més qualitatiu, el d'abans era implantar tràmits, quasi a saco, doncs ara anem a millorar la qualitat de tots els tràmits, intentarem estandarditzar-los tots i, per tant, jo crec que és una bona oportunitat fer coincidir aquest nou pla amb ja televisió de la nova ISO i amb totes aquestes coses dels DAFOS, tot això que heu fet, jo crec que ens anirà molt bé tant pel sistema ISO com per el que és la nostra activitat com a FUE. No
Nosaltres, a veure, les inquietuds que ens provoca és pues, com evoluciona tot, no? Nosaltres, per exemple, com a centre, tenim la renovació just quan s'aprovi l'ISO, per tant, ja ens perdem, no? Serem dels que ens enganxarem a una revisió d'aquestes, i el temps, no? El temps que sembla molt, però que després, al final, no és tant. Creiem que una de les coses que ajudarà molt, sobretot, és a reorganitzar la documentació. Com he comentat, doncs, tenim una proliferació bastant gran de procediments i tindrem un procés de revisió de tots aquests procediments i d'adaptació a la nova norma. Una de les coses que hem fet ja amb el projecte és anar treballant els processos amb la nova visió de la ISO. Ho hem treballat amb la xarxa de coordinadors i el treball conjunt de tots els centres que estem allà, doncs és molt positiu, molt important. Jo crec que una de les bases i lo positiu d'aquesta norma ISO és, primer, que és més semblant o semblarà més d'apoio de base cap a l'excel·lència, perquè s'apropa més a un model FQM, i després que facilitarà molt els centres que vulguem integrar sistemes. Tenim dos centres, no?, amb ISO 14001, és molt, molt similar, i el que és la nova ISO 2015 permetrà que puguem certificar-nos o aventurar-nos en els altres sistemes i fer més possible la integració, la prevenció de medi ambient i de qualitat. La nostra prevenció i la nostra preocupació a l'hora d'implementar la ISO del 2015 és intentar entendre bé la norma per tal d'ajudar els centres a que els proporcioni més valor. Ja sabeu quin és el nivell d'anglès que tenim en aquest país. Quan he llegit l'esborrany en anglès m'ha semblat que l'entenia. Quan llegeixo la del 2008 en castellà o en català encara hi ha vegades que, vull dir, crec que s'ha fet un esforç important de comunicació a la nova ISO. M'ha semblat, ja veurem el que passa. Això ens ajudarà a entendre-la i buscar els límits, i estem contents, som optimistes. Jo crec que tots els que es dediquem a això hem de ser optimistes, i segurament tots ho som. Però bueno, nosaltres en aquest cas també ho som, i creiem que ha avançat molt cap al camí que nosaltres havíem engegat, és a dir, que és un camí d'enfocar-se a models d'excel·lència. El que ha dit la Gemma, nosaltres el tema de processos havíem anat més enllà de caracteritzar-los, i realment crec que estem en disposició de gestionar per processos, i és molt potent. I aquí jo crec que una de les primeres coses que farem com a excusa del 2015 és ja implementar i estendre aquesta metodologia de gestió per processos a tots els centres. I això que us he dit, vull dir, ens agrada perquè la nova ISO planteja reptes no reactius, sinó a mig i llarg termini. Parla de lideratge, que l'altra ISO no en parlava, parla d'estratègia, que l'altra ISO no en parlava, parla de gestió del coneixement, que abans no en parlava, parla de gestió de canvis. És a dir, jo crec que és una ISO que els de FQM hauran d'esforçar-se en millorar el seu model, perquè els hi ha agafat un tros molt important. Nosaltres el canvi celebrem unes quantes coses, com han comentat els companys, el tema de la disminució de la documentació i la retenció de la documentació informada. També el canvi o la incorporació del concepte de servei, per nosaltres, evidentment, doncs ens fa molt més comprensible i molt més proper a aquest tipus de sistema. La convergència cap als sistemes de gestió global de la qualitat, evidentment, és totalment coherent amb la nostra política de qualitat i seguretat d'altres àrees de la nostra institució, per tant, també és un aspecte que considerem que és positiu. I després tenim tota una sèrie de reptes davant d'aquesta nova norma. La primera seria com demostrar el compromís i el lideratge de la direcció en el que seria la qualitat i la gestió de la qualitat. D'altra banda, com introduir la gestió del risc dintre de la dinàmica del dia a dia en les diferents unitats. Per nosaltres això és un aspecte amb el que ens identifiquem molt, perquè l'atenció sanitària està contínuament que present el risc, i per tant és un aspecte que ens sentim identificats i que pensem que pot ser molt interessant, malgrat hem de treballar molt bé com desenvolupem aquest aspecte, també la cultura de la qualitat i de la seguretat dintre d'aquest àmbit.
i aspectes concrets de, bueno, de conèixer bé la norma, els conceptes, com traduir-los al nostre dia a dia i com compaginar sobretot el nostre dia a dia, la feina que tenim, amb l'adaptació doncs, de tots els procediments i de l'assoliment doncs, d'aquesta norma. Sí, jo m'afegiria el que han dit els companys, el com portar-ho, i una miqueta és... Ara aquesta norma realment sí que li dona molt pes amb aquesta part primera de planificació, no? D'anàlisi del context, del risc, del canvi. Doncs saber-ho fer d'una manera que en traiem profit a l'organització, no? Que pues, si analitzem el risc realment serveixi per prendre decisions, que si gestionem el canvi doncs es pugui aplicar d'una manera que la gent vegi pues, que val la pena, que no ho vegi com un requisit més que bueno, emplenem uns papers i prou, no? Llavors, com són temes nous, són temes a cops poc concrets, una mica abstractes, doncs a cops no sé si serà fàcil involucrar-ho i posar-ho en pràctica d'una manera que sigui útil, no? I que en traiem profit i que la gent ho vegi que és interessant, perquè són temes bueno, més abstractes. Sí, a veure, jo veig com a punts molt positius, bé, jo en repetiré, perquè no? La desaparició del manual de qualitat, no? Diguéssim, tota l'oportunitat una mica de fer com un reset, no? I replantejar-nos una mica. És molt positiu la introducció de la gestió de riscos i el nou tractament de les accions preventives. Penso que està molt ben lligat d'aquesta manera, però a la vegada, tal com han dit ells i com deia la Núria, la implantació, el que la gent ho vegi, la gestió del canvi és el que més em preocupa, no? I sobretot l'anàlisi dels riscos, implantar una sistemàtica, el seguiment, el que ens explicava la Marta, ho veig, a veure, donat el temps i la resta de tasques que tenim. Però bé, bueno, ens en sortirem. Sí, no? Si hem tingut aquesta, doncs ho tindrem també. Molt bé, si teniu alguna pregunta, alguna consulta de cara als ponents...